Hola, felicitem a Norma un altre cop per una bona edició. Adel Blanc-Sec, volum número 3, final de la col·lecció. Adel Blanc-Sec és aquest personatge pulp que va crear el senyor Tardí, que es mou per un París fantàstic, amb una línia que avui en dia en diríem quasi molt steampunk, molt divertit i molt surrealista. Amb aquest tercer volum s'acaben les històries d'Adel Blanc-Sec, però només quedava un dels capítols. Com ho han fet per poder tenir aquest número amb aquest llom tan gruixut i amb tant de contingut, igual que els anteriors? Doncs han afegit Adiós Brandabón, Seguido de la Flor del Fusil i, a més, El Demonio de los Hielos. Ja havíem parlat d'aquests dos àlbums que els havia tret Norma i no els havia reeditat, havien quedat inèdits i servien, no surt l'Adel Blanc-Sec, però sí serveixen per acabar d'entendre tots aquests personatges. I molt de seny i molt de cura els han afegit en aquesta edició final. La darrera història, El Demonio de los Hielos, una història molt divertida, on canvia una mica l'estil de Tardí i fa un estil d'aquest rotllo molt ratllat, en plan gravat antic, que seria més a l'estil d'un Doré i que queda molt bé per explicar una història tan pulp i tan divertides com totes aquestes. Bé, Adel Blanc-Sec, adeu i fins sempre a un personatge entranyable i mític.